Bé, bona tarda. Torno a estar aquí al canal, a les cases. A l'abril em van convidar a fer una xerrada a la biblioteca, va ser molt agradable. Vaig coincidir amb Anna Maria Ullemolins, ara he vist que s'ha animat a fer haikus, aquí està. Amb molta modèstia m'ha explicat que també ha retocat, som de les que retoquem, veritat que sí. I bé, jo com Víctor Canicio també vinc, també tinc família d'aquí d'Alcanar, Marrebeuela, que diuen els canareus. Ne tenia una de les cases, Joaquina, que era el Fibla, la Roigeta, se va casar a la Ràpita, se la van emportar a la Ràpita, i tenia una a Alcanar que vivia al carrer del Fort, que era la Rosa Montfort, i la veritat que, bé, tinc altres motius per estar lligada en aquest territori. He preparat unes tanques. Les tanques són d'origen japonès, són poemes d'origen japonès. Són cinc versos, són estrofes de cinc versos. Té la seva cosa perquè la mètrica és una mica exigent i llavors han de tindre un número concret de síl·labes. En concret, ja m'ajudareu amb les mates, són 7x3, 21 i 5 i 5, 10. Serien 31 síl·labes en total, distribuïdes en 5 síl·labes, 7 síl·labes, 5 síl·labes, 7 i 7. Els haikus són més curtets, diríem que la tanca és la germana gran del haiku. El haiku són 3 versos i són 5 síl·labes, 7 síl·labes, 5 síl·labes. En un principi les vaig començar quan Tomàs Camacho... Volia agrair sobretot a Carme Navarro, volia agrair a Toni Cartes del Museu, volia agrair a Tomàs per contactar amb mi i volia agrair a gent d'aquí de les cases que m'han dit que no els nombre, però sí que ho vaig a fer, ho sento. Carme Alcàntara i a sa mare m'han ajudat molt amb l'estudi toponímic. M'ha ajudat molt Agustí Bel Beltran, que ja fa molts anys que tinc el seu llibre d'Alcanar a casa i és un gran estudi, té un blog meravellós de records de la costa púnica, no sé si ho coneixeu, consulteu-ho perquè fa una recerca i fa un estudi impressionant de tota la toponímia de la costa canareva i casenca, impressionant. La qüestió és que el blog el vaig conèixer després, el vaig consultar després de fer les tanques i les vaig refer perquè pensava que havia d'incorporar la toponímia en tots aquests poemes. No m'enrotllo més, simplement dir que penso que és important conservar la toponímia i que aquest acte d'avui penso que no serà, que és, no? És un inici de segurament més actes com aquest tan, tan agradable. Us llegeixo els poemes, espero que us agraden, i està barrejat, és prosa poètica i després ve la tanca, en són 7. I si em permeteu al final, li vaig prometre a l'Agustí Bel que llegiria un trosset que em va emocionar molt, molt típic potser d'aquí de la gent d'Alcanar, però que a mi també me toca, perquè són vivències quasi personals de la infantesa i les comparteixo amb ell. Procedeixo a llegir i al final llegiré un breu text d'ell. Es titula Una mar d'hores, tanques ben a la vora del marjal casenc, timbes del camaril. El mar obre amatent la porta per ponent i ataullo eixa barra de codolar i faig dibuixos geomètrics de cases en les llenques menudes d'arena del marjal casenc. El refugi sempre és a la timba de les atzavares. Tanca 1. Obre la porta, el codolar de barra, una mar d'hores. Geometria, cases, atzavares i timbes. Platja del Bou. He trobat uns versos que s'engolia la mar a cada onada. Semblava que recer dels infortunis volien prendre el sol com les culleretes a sobre el roquer. Un dron els ha captat i encisat prenia mida dels desitjos que es desprenien dels seus angles fets de cel i horitzó. Tanca 2. Mar que engull versos en roca de tilera, pregant amones. Un dron encisat capta els desitjos dels angles. Una almosta de versos prop de la roca del Caputxet. No us cal anar sempre descalços arran de mar, perquè l'aigua s'espanta i recula per no amarar-vos. No us espanteu del bleix cridaner dels gaviots, perquè ells sobrevolen l'aigua darrere un motor que els llança sàcies de versos ferits. Els prats, les hortes, els tarongers i la sènia, que rabieja d'aigua, també volen posar els peus en remull. Tanca 3. Els peus descalços s'amaren de salnitre, que silent crida com els gavots que cacen moig ferits en sàcies. La sirena de l'Estanyet. Escupa avui l'aigua una sirena que sembla feta de grumolls de sal i molles de peix.
Té la mirada furtiva i el cap farcit de cornetes i ullets de Santa Llúcia. Quietament m'ha escampat a la voreta tot de futileses que duia a la bossa. Una llista en un pòsit, el plàstic dels mocadors, un pintallavis acabat i una moneda de cor rovellat. Tanca quatre, grumolls i molles i alenar de sirena, que escampa llistes, plàstics, rovells de llima, bossa de futileses. Lligallo de la mar. Les canyes de lligallo vora mar s'han avesat al vent de març, que tot ho capgira i que s'engoleix la memòria dels homes. De lluny semblen tendres i suaus i es deixen arrossegar per l'alè de la serena que cau plàcidament com els mots d'un vers. Però són sagetes espartanes que fan de barana de les colossals timbes de gossos malaurats. Tanca 5. Camí de canyes on s'estimen els gossos. De lluny us semblen sagetes de barana que el roquer furten versos. Sol de riu. Em fa vergonya haver de fer veu melòdica per dictar-vos fineses a l'orella, i em fa més vergonya que hi siga la mar. Sé de part certa que d'orren llençols calats i es fa la senyora els dies de bon clima, allà on el riu Sénia vol finir el seu periple just a la gola lletosa de la mar casenca. Em fa vergonya voler aplegar en un vers el seu soroll, car ella encén tots els mots i no li cal copsar l'enyor de les onades. Tanca 6. Finó a l'orella, calat de llençol, randes. La mare em guanya, car és senyora digna de totes les paraules. Marjal. El nostre dron s'encisa, el canadiu s'encisa, de les timbes i el braç de còdols s'emporta mots plens de roca i de mar, de gust d'ortiga, cullereta, polp, corneta i petxinetes de la mar, i d'indrets casencs i més, el caputxet, les forques, la llosa, el barrancot, la platjola, camaril, estanyet, paletes o el bou, fontanelles, la boquera, el lluquet, bullidors de César, codonyol, llobera, fossar dels gossos. I ens envia un missatge ple de temps i de salnitre ull pres de la mar i el paisatge casenc. Tanca 7. Quan l'ull té esgambi, enfilat a la roca prop de les forques, el marjal li confessa omplir la mar de mirada. Escrita a la partida de les Mallades, que és on tenim el nostre petit paradís, juliol del 2017. I ara deixem que us llegeixi aquest tros que us he promès de l'Agustí Bel, a veure si el trobo perquè el tinc mig partit i en lletra més petita. I diu Agustí Bel al seu llibre d'Alcanar. Jo l'he trobat però al blog. A la platja de Paletes o del Bou ningú no desaprofitava el temps. A mà igual, ginoll, les dones brandaven culleres soperes i feien ortigues quasi l'aixut. A la banda de les cases hi havia més fondària. Qui més qui menys entraïa quatre musclos i un grapat de cornetes. Els més valents, una almosta de culleretes, també dites caixetes, o un plat de dàtils de mar. Els polps, enforquillats amb la fitora, calia girar-los la bossa o bé arrencar-los l'ull d'un mos. Jo devia tenir 8 o 9 anys, quan allí el bou, per no sé quin atzar, que la va dur quasi l'eixut, hi vaig fer la primera cullereta. Normalment, però, els xiquets havíem d'acontentar-nos desprenent petxinilles de la superfície de les roques ran de mar, a cops de còdol, però amb molt de compte, per a no esberlar-ne cap. Quanta enveja ens feia la cofa del tio Camals, a vessar d'un argent viu de moixarres. Aquell veterà mariner casenc ens semblava un nigromant de categoria. Les moixarres, també dites orades, les peixcava, encarareu també, les peixcava sense canya. En tenia prou amb un fil invisible i el dàtil xafat que hi feia servir d'esquer. I picaven sense parar. Gràcies.